aquests són els pressupostos del que se jodan. Són els pressupostos del que se jodan els machos que no poden pagar els medicaments. Senyores diputades. Són els pressupostos del que se jodan els immigrants i són els pressupostos de que se jodan els crònics. I això són els vostres pressupostos i aquest és l'espírit en el que fa els pressupostos el Partit Popular. Uns pressupostos que estan carregant tot el pes de la crisi sobre la classe treballadora i sobre els serveis públics, com la sanitat, com l'educació i com el benestar social. On posava això en el seu programa electoral, senyor conseller? O no ho posava? En ningú puesto. Estan enganyant la gent i vostès no estan legitimats per a fer aquestes polítiques. I per això, entre altres coses, farem una vaga general la setmana que ve.